Terrassa hi ha unes 40.000 persones majors de 60 anys, que moltes d'aquestes es mantenen molt actives gràcies a associacions i entitats, on realitzen tot tipus d'activitats. Avui aquí a la nit dels savis parlem d'associacions i gent gran. Com ho tenim tot preparat? Comencem. Una associació és una agrupació de persones que decideixen unir-se de manera voluntària, lliure i solidària per aconseguir una finalitat comuna d'interès general o particular i sense ànim de lucre. A Catalunya tenim moltes associacions que representen a la gent gran. Aquestes entitats són un altaveu per difondre activitats i donar a conèixer les necessitats del col·lectiu, sempre amb l'objectiu de cercar millores i solucions per assolir un envelliment actiu. Per parlar del tema d'avui, Associacions de Gent Gran ens acompanya la Teresa Casal, que és la secretària de la Federació de Centres i Associacions de Gent Gran de Terrassa i Comarca. També va ser quasi dos anys regidora de Gent Gran i també vuit anys comissar, comissionada de la Gent Gran de l'Ajuntament de Terrassa. També ens acompanya la Montserrat, la Montserrat Salvador, que és la presidenta de l'Associació de Gent Gran de la Maurina l'Antoni Apollato, que és presidenta del Club de Jubilats i Pensionistes de Camp Parellada, i per acabar, la Montserrat Carnicer, que és la presidenta de Gent Gran de Terrassa Centre. El públic d'avui no podria ser un altre doncs, que membres d'aquestes associacions que a la segona part ens diran quines activitats fan i que segur que ens han d'encomanar aquestes ganes d'aquest envelliment actiu. Primer tot Teresa, tu has estat molt temps a l'Ajuntament, sobretot has contribuït a aquesta ciutat que fos més ciutat i sobretot que la gent gran intentés fomentar més aquest envelliment actiu. Quin creus que és la clau o el per què la gent ha de, ha de practicar ha d'anar més a les associacions? Bé, la, Normalment les persones quan treballem tenim una activitat per obligació perquè hem d'anar a un toc de pitu, que diem, que diem vulgarment, no?, a l'horari, entrar, sortir, fer la compra, fer les activitats de, de, de casa i, les, i poques coses més, no?, cuidar-nos dels fills, i... però quan ens jubilem, tot un plegat, si no som persones que tinguem uns interessos de compartir, ens ve un baixon, no? Dius, i ara què fem, ara no? Que toca. Ara què? Llavors, jo penso que és molt important associar-te, perquè eh, parlem de l'envelliment actiu i que les persones, doncs, per mantenir un, un envelliment actiu, hem d'estar actius, la paraula Clar, ja ho diu, porta. no? Per tant, què hem de fer? Fer activitats. Com les fem? Fer-les sols, evidentment, que les podem fer sols. Podem anar a caminar sols, podem anar a excursió sols, però no farem, no engrandirem la societat, mm -hmm. no farem un companyerisme, no farem una activitat compartida. Mm -hmm. Per tant, com podem fer-ho això? Doncs a les associacions. I com tu molt bé has dit al principi del programa, Terrassa és una, una ciutat Les que té més casals de gent gran de Catalunya, Carai. perquè en té nou, pel nombre d'habitants que té, mm -hmm. és la que en té més. Ni Badalona ni altres societats no en tenen, en tenen tres, quatre, i Terrassa en tenim nou. Mm -hmm. Per tant, això què vol dir? Que som una societat, la de la nostra ciutat, que és molt activa i que tendeix molt a crear associacions, eh, allò de cada maestrillo que era su librillo, clar. eh? Doncs, eh, ens, ens associem. Clar. Això és important el que estàs dient mm. perquè individualment cadascú pot fer la seva, pot anar a caminar, pot anar a comprar, però mm. el, el valor que dona estar associat al compartir, al xerrar, a mm. l'organitzar, tot això té un, un valor que en sol no no t'arriba. No, clar, no comparteixes, no parles amb ningú. Vas a passejar així si vas sol, no pots fer comentari, mira aquí han fet uns pisos, mira clar. aquí han fet una botiga, aquí hi ha no no sé què. No, i mm. en canvi, això sol ja et dona un tarannà perquè puguis parlar les persones, de per si necessitem comunicar-nos. La manera de comunicar-nos és estar amb altres persones, perquè sol jo, per exemple, que vaig passar de temporal, un una temporada vídua, arribava sí. a casa i per no poder parlar amb ningú engegava tots les televisions a la ràdio i tot per sentir que algú em parlava. No? I arribes a parlar sol, que es diu. És es que sí. parlo sola. Per què parles sol? Perquè estàs sol. Clar. Per tant, per no estar sol, és estar amb associacions. Amb associacions, aquest envelliment actiu, que aquest programa sempre l'estem fomentant, mm. i qui sap molt d'això és la, la Montserrat. La Montserrat és una persona molt activa com a presidenta. A mi m'agradaria, Montserrat, que m'expliquessis una mica per sobre el teu dia a dia, no cal que entrem en intimitats, eh? Una no, mica així no, per no. sobre. Eh? <laughs> Què és el que fas? Perquè sé que ets molt activa. Sí, bueno, jo el dematí normalment d'allà dos quarts de deu ja surto de casa i me'n vaig cap al casal. De vegades em toquen la una o una i mitja, eh? Perquè faig diverses coses, o sigui, estic molt per la gent, llavors, pues, també, és clars els que són socis, els que no, tinc excursions, i, és clar, hi ha moltes coses pues, que s'han de treballar tinc tres o quatre ajudants, que també m'agradaria cridar una miqueta l'atenció a veure si hi havia algú més que s'apuntés. Sí, ens animem més, no? en una mica més, perquè, clar, ara som quatre i, la veritablement, és que quasi bé són els quatre que ens emportem les garrotades de tot. Clar. Però, bueno, en fi, ho anem fent i, si no, pues, continuarem fent-ho. Perquè, clar, nosaltres el que tenim és moltes activitats. Llavors perquè... parlem de les activitats, però tu, Montserrat, a sí. part de l'associació... A part de l'associació, també, de vegades, també faig coses, eh? No masses, perquè no em dóna temps. Home, ja no hi ha més temps. O sigui, clar. Ja no hi ha més temps. Per lo tant, si ara a la tarda fan dos cops a la setmana Tai Chi, vaig a Tai Chi, perquè també m'ho ha dit el metge. T'has de cuidar. Però, ah, això mateix. Però, per lo tant, no tinc temps, eh? Perquè entre reunions i coses que ja sabem que tots en tenim... Mm pues jo ja no em dono permís. no, bueno, perquè dices... vas a tope i aprofites el temps, el temps i un bon envelliment uh, uh, un bon, un bon això clar, clar, Sí, tu quins per... creus que serien diguéssim, els objectius principals de la vostra associació de gent gran de la Maurina que tu justament Vas estar quatre anys com, com a secretària i ara quatre anys com, com a com presidenta, Com a presidenta, presidenta oi? Sí. Sí, sí. Ara pel març fem, fem eleccions, ara ja estem dient a veure si hi ha alguna més que es vulgui apuntar a l'associació, però em sembla que no... no que no hi ha. No, no. O bueno, igual la gent pensa que la Montserrat ho fa també que no cal que ens presentem ningú. Oh, no, ah, sé. no sé, no sé. No sé després perquè... Ho, pre... després ho veure, ho preguntarem al públic. A veure, sí, oi? Però després sí. al carrer ja és quins, una altra cosa. Quins creus, Montserrat, que són els objectius principals d'una associació, sobretot de gent gran. Home, de gent gran jo crec que és que facin activitats i que surtin a fer activitats. Allà en tenim moltes de gent que venen, però també n'hi ha moltes que si no les vas a buscar o el que sigui, no venen. Clar, no, no venen clar. perquè els hauries d'anar a buscar o el que sigui. El que passa que nosaltres també ens trobem que tampoc no podem agafar més gent perquè és que tenim llista d'espera per, les... per tot. Que llista d'espera? Per tot. Això sembla el metge. I, I... <laughs> això me diu, sí. sí. Però a més a més, sort en tenim que hi ha algunes senyores que vénen voluntàries. I llavors aquí també podem omplir més classes per al voluntariat que hi ha, Clar. o perquè fan ganxet, o perquè fan nitxa, o fan... Mm, vivim mm. moltes coses. Més voluntariat, que no... més activitat. Més activitat, Seria una això mateix. Sí. El que sap de l'Antònia de, de l'associació està molt contenta, perquè ella va passar en un moment de la vida que estaves eh, deprimida sí, per coses malament. de la vida, molt però malament. aquest molt malament ha passat que ara ets una persona feliç. Sí, Gràcies molt, a l'associació. Gràcies a l'associació, sí. Clar. Tu fa sí. més o menys un any i mig que ets presidenta. Sí. sí. Com va sortir la idea de, de fer-te bueno, presidenta? bueno, jo estava de col·laboradora. Sí. I... Portaves uns 10 anys, no? Més I ho va deixar, ho va sí. deixar la, la senyora que hi era, uh -huh. perquè hi va haver una mica de jaleu i es va cansar i ho va deixar. I llavors jo, com que no volia, no volia parar, perquè jo he dit, ara es tanca això i s'acaba tot, a Doncs vaig agafar les claus i bueno, vaig, buscar, bueno, vaig anar a parlar que va ser la, la Carmen Busqueta la que sí. em va animar a dir tu presidenta de de I jo dic, home que jo no em vaig preparada per, per ser presidenta em va dir sí, sí, si tu no has de fer només que manar tu no tens però que fer ara. res més amb el o sigui que saps manar o sigui sí. que una de les raons però no de sé. ser sé. president has no, saber manar no, jo no sé ni manar no saps, Escolta, però sí que saps passar-t'ho bé. Sí, passar-ho bé, sobretot. I a l'associació us ho passeu molt bé. Sí, Fantàstic, fantàstic. I llavors sí, vaig buscar a, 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 a la Ramona, que la Ramona mm. és la secretària, que sobretot ella la que porta tots els papers i, i fa molta feina. La paperassa. Sí, som set, Va. som set i molt ben benvinguts. Mm. La Josefina Plana, que és aquí. també... Després de la... en parlarem amb la Josefina sí. Plana i tota la colla que tenim aquí, veient sí. que ens explica. Montserrat, tu amb tot això dius que ets la, la novata, que ets la novella, perquè fa poc que has començat porta sis mesos pràcticament, sí? Encara de la associació eh Gent Gran Terrassa Centre. Quina creus que és la vostra finalitat de la vostra associació? Com deien les companyes? Sí, com milles, doncs eh fer eh moltes activitats sí. perquè la gent hi collabori, eh perquè la gent surti de casa, perquè si ens quedem, la gent gran, considero jo, ens quedem al matí, ens assentem al sofà i comencem a mirar la televisió, i estem tot el sant dia, encara que estigui ara en aquests moments a la televisió, sí. eh? Bueno, estem... però hi ha televisions i televisions, vale, eh? Vale, eh? Vale, vale. Una estona de Canal Terrassa diuen que va molt bé per la salut. Vale. I per l'envelliment actiu. D'acord. Però eh, suposo que tots estareu d'acord amb mi que està tot el sant dia davant de la televisió sol, tal. Crec que el senyor Alzheimer va donant voltes. Va rotllant per aquí, no? Sí. sí. I... Sí, sí. Ens en tenim de guardar, d'això. Clar, o oh, i tant. Una de les maneres de guardar-se d'aquestes malalties és estar actiu, fent servir el, el servei, la I memòria, tant, i, tant. i és molt important. Uh, Teresa, mm. quin podríem dir que és el perfil de les persones que, quan es jubilen, van cap a les associacions? Mira, actualment hi ha moltes persones que les jubilen als 58 o 60 anys. Mm -hmm. Prejubilats. Prejubilats, per, per causes diferents de sí. les empreses. Mm -hmm. Doncs eh, aquestes persones encara no es veuen amb un perfil com per anar als casals. Diuen que ja tindran temps. Ja I jo arribaran. penso que a partir dels 70 anys és el públic que, que actualment és el que abunda en els mm -hmm. casals. Tot i que n'hi ha molts que van a fer una activitat concreta, o a jugar al billar, o a jugar a algun molt tipus puntual. de cosa, molt puntual, Clar. o d'excursions o així, però no es veuen amb la cosa aquella de que haig d'anar cada dia al casal perquè se senten més joves i pensen que encara poden mantenir les, les amistats que tenien doncs, quan treballaven, el seu cercle, el millor són socis d'algun sí. club o això, i llavors fins que no realment passen més anys, pensen que un casal per ells no, no és cosa d'ells, que ja en tindrà, ja tindran temps. Ja hi arribaran. Ja, ja arribaran. Hi arribaran. Vosaltres tres com a presidentes, quin perfil és el de les vostres associacions? Ja sí. era a partir més o menys de quina edat, Antònia? Sí, de, de, de 65 n'hi han molt pocs, de 70 en amunt. De 70 65, en amunt. creuen que són joves per, per estar amb nosaltres. Sí. Com si vosaltres Diuen no ho fóssiu. Que... Sí, sí, com ah. si nosaltres fóssim ja... sí, sí. sí, sí. sí ens veuen us veu una, una mica més gran. Sí, bueno, mica, però cadascú té l'opció mica... de triar. Ja, ja arribaran, com diu la Teresa, ja hi arribaran. Sí, ja, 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 els hi Ja, diré, ja, mira, ja, passaran. Qu Quants associats eh, teniu a cada associació? Comencem per la Montserrat, aproximadament. Bé, bueno, a veure, nosaltres associats que, diguéssim, estiguin entre sí. l'associació, són molts. molts. És que, a veure, eh, em sembla que l'altre dia vaig llegir, perquè hem sí. hagut de fer unes coses, eren mil i pico. Mil i pico, aquí mil tenim i mil pico. i pico. però ha... ara, eh, ara, que Sí. que venen de gent gran, perquè clar, alguns han mort, els altres estan malalts, els altres bueno, no poden venir, però això són coses que passen. Sí. Podria ser uns 400 o 450. 400 I, i Antònia, el vostre club, més o menys? Sí, cent i pico. 100 i pico. De, de socis, 100 i pico. 100 i, pico. I, I venen més gent, perquè claro. a vegades venen de Terrassa, de Rubí... Mm -hmm. A tot arret, sí, quan fem un sopar, o fem una verbena... Ah, això sí, quan no. ja teca, sí, sí, quan, quan... Quan, sí, quan ja Sí, menja, quan sí, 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 hi ha una, una verbena, portem. o ja venen de casa... Sí. Sempre quan sí. ja teca, quan ja menjar, sí, ve sí, més sí, gent, això, sí. eh? No, I si fas sí. alguna festa, també. No també. són molt col·laboradors, els de Camparellada. El que passa és que, no. quan vinguin a col·laborar, li donar un croissant, un entrepà o alguna cosa, igual sí que vindran. Sí, no, i li donem, cada diumenge li donem berenar, a nosaltres. Ostres! Un diumenge donem xocolata, un altre diumenge donem sàndwich, o, o no ho sé. No, o si sigui, de mala cara no ho feu, sí. eh? Sí. De mala cara no, de, de, no feu cara de passar sí, gana, sí, però no? nosaltres que estem col·laborant no mengem a pena. Ah, però treballeu. Que donem no a treballeu. nosaltres a treballar. Ah, Montserrat, quants socis teniu vosaltres? Nosaltres som els 700. Vale. Aproximadament. Sí, sí. I, doncs, també eh, fem uh -huh. festes, fem berenars, fem que aquí s'hi apunta tothom. Això eh? sí, i tant. Eh, quan és qüestió, doncs, per exemple, de treure cadires, posar-ne i tal, ja no hi ha tanta col·laboració. Sí, però home, quan perquè és... van tips, ja. Sí, quan és l'hora sí, eh? de tenir alguna taula, alguna coseta, escolta, va Oli un com, llum. com El que una fa... El que fa la teca, eh? El que I fa i la teca. Tant, i és, tant. Important, és important associar-se, però també, Teresa, és important associar-se a, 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 a la federació. Va sortir l'any 2013, 2003, perdona, sí. 2003, com va sortir aquesta iniciativa Bé, de la federació? Eh, va ser una iniciativa del Miquel Mariano, que havia estat uh -huh. comissionat de la gent gran sí. abans de ser-ho jo, i ell tenia aquesta idea de que la gent s'havien de federar, que sabien, uh -huh. bueno, per aconseguir millores, clar. en benefici de tothom, no? Llavors, ell ho va tirar una mica endavant, però llavors això ha agafat un altre tipus d'embranzida. El Mariano, malauradament, va deixar de... Mm -hmm. es va morir. Però el seu fill, el Miquel, està a la federació, doncs una mica doncs, per, per relleu del pare, tot i que el Miquel encara està treballant, encara està mm -hmm. actiu, però té més de 60 anys. I bé, jo penso que és important que la gent estigui a la federació perquè l'unió fa la força. Clar. I podem aconseguir moltes més coses units que per separat. Doncs perquè eh, tenim dos tipus de, de gent gran. Els que estan en casals de la Generalitat, que mm -hmm. tenen uns avantatges, perquè tenen menjador, mm -hmm. tenen una sèrie de, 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 beneficis. de beneficis, que no tenen els que estan, la, la gent gran que estan en un casal cívic sí, sí. o en un casal de barri. Mm -hmm. eh? Perquè, clar, no hi ha menjador, doncs no hi ha bar, no pots fer segons què, és molt clar. diferent. No? Els espais clar. també són més limitats, més reduïts, perquè en un, no. un casal de la Generalitat, tot i que els hi falta espai, Okay. però tot és per ells. En clar. canvi, amb un centre cívic l'han de compartir, compartir. compartir amb moltes altres entitats, clar, no? Clar. Llavors, és clar això, però la cosa de la federació és que ara hem aconseguit que gairebé tots els casals i, i gent gran de diferents entitats estiguin Només ens falta en aquests moments el casal Anna Morià. Les tres que des les tenim? Les tres presidentes les sí, tenim? Sí, les tenim, les tenim. Ah, perquè si tenim. no porta la butlleta no, no, les omplim, no, no. eh? No, no, les tenim, les tenim sí. a la federació. Ens falta el casal Anna Morià, que des d'aquí penso que es vol sí. fer una crida, oh, doncs perquè es posin també a la federació. Per això, per unificar, unificar i aconseguir fer força. Clar. Es poden fer força des de molts aspectes. Anys enrere es va parlar que els casals de la Generalitat mm -hmm. passarien als ajuntaments, això és una cosa que no s'ha arribat a fer, no sé ara amb el nou govern que hi ha a la Generalitat, mm -hmm. si sí, això passarà, llavors evidentment no es tracta només de passar uh, els casals, sinó que s'ha de passar la dotació econòmica corresponent mm -hmm. doncs perquè puguin tirar endavant, clar. perquè clar, si no mm, sí, les misses no surten, que no diuen, surten, no? No, no surten. No surten. I, per, I per estar associat, què es necessita? Res, doncs per un formulisme, no, no formulisme és ja res, un paper i dir que et vols federar, assistir a les reunions doncs, clar, com a membre un representant. representant de l'entitat i exposar realment els teus problemes o les teves necessitats, es fa una valoració i veure el que es pot fer conjuntament. Molt bé. Ara, Teresa, ens anem al carrer, anem a veure què en pensa la gent sobre les associacions. Aviam. Para asisten asisten asistenciar a la gente mayor, para que hagan actividades, los jubilados para que se entretengan, hagan actividades y cosas que, que sean de provecho. Bueno, para que se relacionen, que pasin bueno, relacionar amb gent de la seva edat i distreure's una estona. Penso que serveixen perquè... Bueno, és una manera de que ells ens doncs, es relacionin també, que surtin de casa, que pensin, que es diverteixin també. Vull dir, no estan sols tancats a casa, estan en societat com podríem estar nosaltres, igual els joves a la biblioteca. Si no poden mantenir-se a ells mateixos, doncs que a l'estat o al centre que sigui, doncs els, els, hi, els, hi, els ajudi. Perquè no estiguin sols a casa i poder estar acompanyats si no, i no sentir-se malament. Eh? I poder fer activitats. Bueno, doncs socialitzen una mica, troben, fan amics o coneixen les senyores, també. Que no se sentin sols i puguin, no sé, puguin sentir que tenen amics i que hi ha gent que els ajuda i tot això. Home, jo crec que pot ser important, no, no és que coneixi massa el tema, però suposo a nivell de relacionar-se amb altres persones, de sortir de casa, de fer activitats. Bueno, la gent gran que, que viu sola se sent acompanyada anant allà i fan activitats que per la memòria i per ells els hi va bé, suposo. Sí, queda clar. No estar sol a casa, ja en un programa vam estar parlant de la soledat no volguda, és una manera d'evitar-la, de sortir, de socialitzar, però també està mandient aquesta noia última dit, les activitats. Les activitats és la mare dels ous, ja sabem que és el menjar i tot això. Repassem una miqueta, perquè jo sé que totes feu moltes activitats. Vinga, a la Montserrat, quines activitats per sobre feu? de, de tot. De, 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 tot el que puguis dir, que te'n recordis, perquè són moltes. Vale, sí. Bueno, hi ha tai chi, hi ha yoga, hi ha jinjinsu... Mm, a veure, llavors hi ha classes de gimnàsia, que en tenim tres, o sigui, comencem sí, sí, a les 10 sí. fins a la 1, eh? vull dir que de 10 a 11, 11 a 12, 12 a 1. Eh? Eh, llavors, bueno, això són dos dies de la setmana uns i dos dies de la setmana les altres. Eh? Sí. Llavors, a les tardes, a les tardes hi ha pintura de roba, Bueno, hi ha voluntàries que venen a fer bolsos, que venen a fer mm -hmm. coses d'aquestes modernes que es fan ara. Mm -hmm. eh, llavors hi ha punt al coixí, pintura, pintura, pintura de roba. O sigui que es fan moltes coses, sobretot a les tardes estan plenes totes les classes. També tenim mandales, que això també els fa anar molt, molt bé per la gent gran, sí. perquè han de ruminar els colors molt i bé. això també està molt bé, i això també ho tenim un cop a la setmana. No podem tenir més, perquè és que no tenim més hores ni més classes per poder-hi posar gent. Mm -hmm. També hi ha lectura, escriptura. Vull dir que, a veure, el que no es vol apuntar és perquè no vol, perquè no perquè no, vol. no es pugui fer. El que passa que a tot arreu tenim llista d'espera, eh? Però bueno, unem d'allò. Si algú trampejar. no ve, o bé quan fan tres o quatre faltes, doncs pues, hi posem una altra. Clar, perquè, esclar, clar, el sí. que no podem fer és que hi hagi gent d'espera i que, per exemple, venen de vegades al començar tothom, però al cap de 15 dies, l'una falla per aquí, no ve tres dies, no l'altra falla per allà cinc dies, i veus que nosaltres teníem lluita d'espera. Llavors això no, per no, perquè... pot ser, no pot ser. Llavors hi Antoni... posem altra gent. O sigui, o sigui que que anem, normal, anem normal. canviant i així pues, anem fent, perquè és clar, és que tenim moltes coses per fer. Antònia, també teniu moltes coses per fer, nosaltres, no? Nosaltres moltes coses no, perquè hem de compartir. És allò és que deia del casal de sí. barri, del, del centre clar. cívic, que, que la sala la tenim tots dintre l'associació de, de les l'associació de Baix... Bé. La, bueno, I, i quines la, activitats feu? Nosaltres fem gimnàstica, fem pintura, fem classes de, per, per aprendre a llegir i escriure, i, i el ball. Molt bé. Sembla el ball, després no parlem del ball, perquè el ball, el ball us encanta. Sí, uh, sí. sí. el ball sí. sí. a la, a la no vostra no associació, Quines activitats feu? També moltes. Bueno... Bona, a mi m'han parlat d'una que no havia sentit mai. Vosaltres feu un show de playback. Al I, I, molt maco. Show de playback, eh? Això les altres associacions hauria de mirar. Com és el show de playback? Perquè més o menys feu les, les que fan les altres, però teniu el show de playback. Sí. Com és? Doncs eh, uh, hi ha uns senyors i unes senyores que mm. tenen l'art a dintre sí. i actuen en playback. Correcte. Uh, canten, fan veure que canten. Fan veure que canten, uh, cançons modernes, cançons d'abans... Quina uh, solen cantar, de cançons, eh, tot una mica? Sí. Digue'm un exemple, aviam, per uh, exemple... A veure, a veure, ara que em vingui la memòria... No cantes, tu? No, jo no, pues no jo ni quan m'adutxo. no espantaràs el mal, eh? Has de cantar, eh? <laughs> bueno, a doncs, a veure... Els que esteu aquí que, que, que quina cançó. Ai, mira, fem, fem? A, la, a la segona part. Oh, sí. Que ens ho expliquin. Sí, millor ells sí. que jo, perquè jo sempre estic d'espectadora. Ah, goita eh? bé. Jo sempre estic d'espectadora sí, sí. i, bueno, de veritat, de, de tots els que esteu aquí i tal, us convidem perquè un dia ens vingueu a veure i us asseguro que quedareu encantats. bocabadats, és a dir, bocabadats boca boca Molt bé, i també podem quedar bocabadats perquè també feu sortides. Sí. Algun viatget, alguna sí, sí, sortida. Sí, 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 Ja, sí. Ràpid, Antònia, que estem a punt d'anar a la pausa. Bueno, a Montserrat, perdona. Bueno, doncs mira, ah, nosaltres sí, sí. dintre d'allà ja en tenim una, de tres dies. On aneu? Eh, anem a la Pineda de Mar, mm -hmm. anem als carnavals i un dels dos, tres dies farem una calçotada. Hi ha I ja el mateix d'això. Eh? I o sigui que tinc l'autocar ple. Ja 60 bé. persones, sí. Sobretot que vingui o sigui... el conductor, perquè si no no es moureu. Ah, sí, sí, no malament de Sí, nosaltres tenim un, un dia, sí. pel dia 6 de febrer, i sí. fem un al mes. Un al mes, un al sí. mes, d'un i sí. Sí. No, I cap on aneu la pròxima? No, diguéssim que ara tenim aquesta. Després, quan fem aquella, posem una altra, no sabem encara bé Sobre la marxa, eh? Sí, so Sobra, eh? Ah, exacte, sobre la marxa. I la Montserrat, jo em que... Nosaltres ara el mes que ve ens n'anem a Vinaròs, a veure els carnavals. Uh -huh. I després eh, ja tenim programat, pel mes de maig, anar-nos a, a Huelva uh -huh. eh, fer, a veure el Rocío i fer un, una volteta per allà. Un tomb per allà, molt bé. Sí. Nosaltres anem a fer un tomb ara, també. Anem, ens anem una estona a la, a la pausa. Després de la pausa tornem a estar amb tots vosaltres. Avui parlem d'associacions de gent gran. Una petita pausa i estem amb vosaltres.